d'aquests llibres que a còpia d'any s'han anat quedant aquí, més tots els que han anat, han vingut i han tornat, poden ajudar d'una manera clara a passar un Sant Jordi a casa, a tots els racons, on sigui, en una butaca de lectura. Sant Jordi és una festa molt important per a la indústria cultural que hem de preservar i hem d'aconseguir que tingui prou musculatura per continuar fent del català una llengua de cultura i de la societat que ens hi reflectim, una societat ben informada i una societat ben formada. Hi ha molts llibres que triaria per quedar-me confinat a casa, més que no en una illa deserta, no, a casa. Preferiria quedar-me amb tots. Un d'ells seria La vida i instruccions d'ús de Georges Perec, traduït i editat en català per Proa, traduït per Ramon Lladó i Anny Bats. Aquesta obra magna d'un edifici, d'una casa, m'hi fa pensar especialment perquè és la història durant un segle d'un edifici d'un carrer de París, amb tots els seus estadants, amb el que això implica d'encreuament d'històries i també d'estructura entre arquitectònica i humana. A mi Perec m'agrada molt i, per tant, la resposta canònica seria La vida i instruccions d'ús. És una pregunta en doble tall. En general, a mi dels autors el que més m'agrada són els textos, perquè l'amistat és una altra cosa. Els amics i les persones són una cosa, els autors, aquest concepte eteri així, n'és una altra, i els textos, que és el que m'agrada a mi com a lector, sí que em passaria un mes doncs, llegint només un autor, per exemple, Cortázar. No? Ara, tinc dubtes de si em passaria un mes confinat dins d'una casa amb aquell home, diguem, tan inquietant, amb aquell llargarut, amb la seva barba. Per dues vies, diguem. Estic treballant en Palau Ferrer. Palau Ferrer va ser un pintor que havia de ser el gran successor de Picasso i, de sobte, per un conflicte que va tenir amb un marxant, va signar un contracte de vendre la seva pintura a canvi d'una propietat immobiliària i això el va portar a una profunda depressió. No va poder exposar durant uns anys i, quan finalment va pagar el deute amb la pintura, amb els olis que s'havia compromès, va decidir, o va prendre una mesura molt dràstica, que va ser cada matí pintava, cada vespre cremava la llar de foc el que havia pintat. Si finalment acabem celebrant el Sant Jordi el 23 de juliol, com es diu, entre a la canícula estival, en tot cas, un llibre que segur que regalo, perquè dels últims que he llegit i dels que estaven previstos per aquest Sant Jordi m'ha agradat i m'ha sorprès favorablement, és Cavalcarem tota la nit, de la Carlota Gurt, un debut narratiu que va guanyar el Premi Mercè Rodoreda, que són un seguit de contes on es veu clarament una veu narradora peculiar, singular, i que té històries francament colpidores, força interessants, algunes de les quals fins i tot una mica profètiques, no? Perquè un dels contes, el llibre va sortir al febrer, m'imagino, un mes abans del confinament, i un dels contes tracta d'una dona que decideix no sortir de casa. Mm-hmm.